fanàtics de la cultura! Benvinguts a un nou vídeo de les propostes de Tornaveu. Doncs comencem anunciant que Castellbisbal celebrarà la 13a Fira del Món Geganter. La vetllada, prevista pel pròxim 17 de juliol, convertirà el municipi del Vallès Occidental en el gran aparador del món geganter, amb espectacles, tallers, xerrades i una exposició de noves figures. Un dels espectacles destacats serà el titulat Fins aviat, onada gegant, que servirà com a cluent de la Castellbisbal com a 32a ciutat gegantera, un títol que s'ha allargat 2 anys a causa de la Covid-19. Per participar, cal omplir un formulari al portal web de l'Agrupació de Colles de Geganters de Catalunya, la màxima impulsora de l'acte. La inscripció es podrà dur a terme fins al 27 de juny. I aquest dissabte 5 de juny se celebrarà una jornada professional sobre colles infantils de bestiari festiu a Berga. Organitzada per l'Ajuntament de Berga i l'Agrupació del Bestiari Festiu i Popular de Catalunya, l'acte alternarà l'exposició de casos de bones pràctiques dins del bestiari festiu infantil, combinant-ho amb ponències teòriques. El periodista Pau Benavent serà l'encarregat de moderar les intervencions. Algunes de les entitats participants seran l'Associació de la Patum Infantil o l'Associació d'Amics del Drac de la Geltrú. L'acte es podrà seguir en obert a través del canal de YouTube de la mateixa agrupació de bestiari festiu. I també aquest dissabte 5 de juny se celebrarà l'acte principal del 40è aniversari de la colla de diables La Vella de Gràcia. L'acte tindrà lloc a la plaça de les Dones del 36, a la Vila de Gràcia, a Barcelona, i comptarà amb una recreació de les diferents etapes de la història de la colla, diverses enceses de lluïment i moltes sorpreses més. La Vella de Gràcia, fundada l'any 1981, també compta amb la colla infantil Els Malsons i amb la bèstia de foc, l'Atzeries. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recorda que per més informació pots consultar www.tornaveu.cat i si t'ha agradat el nostre vídeo et convidem a subscriure't al nostre canal de YouTube. Salut i cultura!